Hola, bon dia, com estan? Dijous 15 d'octubre, avui s'ha celebrat a les Corts la primera sessió de control al president de la Generalitat. Titulars. Ximo Puig ha comparegut per primera vegada des que és president en la sessió de control de les Corts. En resposta a la pregunta del PP, que ha criticat la seva gestió, Puig ha fet un balanç positiu dels seus 100 primers dies al front del govern. Al ple, Compromís ha denunciat que el Consell presidit per Fabra va pagar 180.000 euros a una empresa de la trama púnica en Gandia. Avui ha obert les seues portes a València el Saló Internacional de la Franquícia, que van